Senyories, ni mobilitat exterior ni impuls aventurero. El que està patint tota una generació és l'expulsió forçosa de la seva terra, del seu entorn, de la seva vida. Una diàspora que té cara i ulls dels valencians i valencianes que ens han deixat des de l'inici de la crisi. Majoritàriament, eixos joves i eixes joves deixen la seva família, els seus amics, la seva vida, perquè no els queda millor opció. Millor dit, perquè en la seva política econòmica, la del Partit Popular, no es deixen altra opció. Se'n van perquè en el seu àmbit més proper no troben oportunitats que necessiten i necessiten tindre un horitzó de vida digna. Perquè els diferents governs no s'han preocupat d'altra cosa que de rescatar bancs, però cap govern espanyol s'ha preocupat per garantir el futur per una generació que pateix precarietat, exclusió i manca d'oportunitats. Comparto desde luego las palabras de Marina del Moral, donde decía que la emigración de los jóvenes no se debe solo a la crisis económica, sino a la globalización, a la libre circulación de trabajadores en Europa, al reclamo de profesionales por su buena preparación técnica y en ocasiones a ese espíritu aventurero de los jóvenes. La juventud no ha de ser conservadora. La movilidad laboral les aporta currículum a los jóvenes de hoy en día. Hay que tener en cuenta que hay más mundo fuera de esa frontera imaginaria que ustedes continuamente nos dicen que es su país. El mundo está en constante movimiento y el centro de gravedad económico se ha trasladado hacia el Pacífico, entre el Océano Índico y el Pacífico. Allí es donde se canaliza la cuarta parte del tráfico marítimo internacional y allí se han trasladado muchas empresas desde la vieja Europa, incluso empresas españolas que demandan personal cualificado. Por ejemplo, en Panamá, el canal de Panamá está siendo construido por una empresa española con un equipo directivo español. La juventud no puede ser conservadora y acomodada. Ha de tener ese espíritu aventurero que le permita acceder a nuevos mercados y nuevas oportunidades. Esas son las reglas de la nueva globalización. El PP, desde luego, no expulsa a nadie. ¿Vostè ha parlat con la ministra y con la secretaria de Inmigració de la Movilidad Exterior i l'espíritu aventurero? Mire, els joves no són Willy Fogg, i si són Willy Fogg és perquè volen anar-nos-en per plaer, a veure món. No se'n vagi vostè a Panamà a buscar enginyers, vagi sent a l'Starbucks de Londres, i mire quants enginyers n'hi han treballant en un Starbucks de Londres. Mire quants arquitectes n'hi han treballant en un Starbucks de Londres. Vagi vostè i sentes allà a fer-se un cafè i pregunte d'on venen, quina carrera tenen i a què es dediquen. O sentes amb els milers de joves que han d'anar-se'n i arribar a un país estranger i no tindre cap tipus de suport a l'hora de trobar una nova feina. Mire, vostè ja ha fet l'anàlisi. L'economia s'està movent cap a altres llocs, els joves se n'han d'anar, i això és el seu anàlisi. A mi m'agradaria que l'anàlisi que farà vostè i que isquera d'aquesta comissió és quines mesures hem de prendre per a que aquests joves puguin treballar així, puguin generar economia així i puguin generar riquesa així, i no haver d'anar-se'n a altres territoris. Vostè ha parlat també de la xarxa Eures. I la xarxa Eures no ha ajudat a milers de joves que se n'han anat fora i no han tingut cap tipus de suport. Cap tipus. I jo no sé vostè amb quins joves es relacionarà, però la majoria de les meves amistats, al meu poble, se n'han hagut d'anar fora i no han tingut cap tipus de suport. Han hagut de buscar-se la vida. Han acabat treballant sent enginyers informàtics, enginyers industrials, arquitectes. Han hagut de treballar en zoològics, en cafeteries. Han hagut de treballar en treballs no qualificats quan així podien estar treballant amb aquests treballs qualificats. Si realment farem aquesta comissió d'investigació i siguin les polítiques necessàries per a que ells es puguin quedar així. Vostès, com ja els he dit, només els preocupa apostar per el treball dels seus joves. La resta, que se'n vagin a treballar on els pols econòmics es moguen. Però els seus, que es puguin quedar així, treballant amb l'enxufisme que regna amb el seu... El fallo del subconsciente, yo estoy, sí que estoy en el tema. Yo sí estoy en el tema. Incluso les he dado datos. Lo que pasa es que los datos no les gustan en absoluto. Ni los datos económicos, ni los datos reales. Vienen aquí a contarnos películas. Películas como la de Alfredo Landa. Pepe, vente pa' Alemania. Y eso sí que no es lo de ahora. Eso sí que no es lo de ahora. Ahora la gente se va en condiciones. En condiciones está yendo. Muchas gracias.